situar-se al Mediterrani. Imagineu-vos una tarda, una posta de sol, amb aquella brisa, amb aquella calor, aquell moment de felicitat. I a la Garnatxa això t'ho expressa amb untuositat llaminera. Començant tant la tardor, doncs vàrem pensar que estaria molt bé introduir plats com l'ou de reig, introduir plats més ja d'hivern, no? Començant tant l'hivern com el guisat de tendons.